Aquesta és una història que ens convida a mirar més enllà de les aparences. Abans de començar, volem compartir amb vosaltres una mirada al cor del trastorn de l'espectre autista. Una condició que enriqueix les nostres vides amb perspectives úniques. A Espanya, el TEA abraça aproximadament un de cada 100 nens. Cada número reflecteix una història, un rostre i un cor que busca comprensió i acceptació en un món que, de vegades, sembla girar a una velocitat diferent. A través dels ulls de TEA, una nena amb autisme, explorarem la importància de l'empatia i l'amor incondicional. Units en aquesta experiència teatral, us convidem a submergir-vos en la realitat dels qui enfronten desafiaments en la comunicació emocional. Prepareu-vos! Prepareu-vos per viure aquesta gran aventura com és el món intern de TEA. Acompanya'ns al laberint. T'agradaria que anéssim a jugar al parc amb els nens? No vull. Els nens no m'estimen. No volen jugar amb mi. Em tenen mania. Em diuen que sóc molt rara. Rara? A què es refereixen quan diuen rara? Si t'hi fixes bé, tot el que ens rodeja, el que ens envolta, pot semblar estrany. Tot depèn com ho miris. Tinc una idea. T'agradaria que juguéssim al joc de les màscares? El joc de les màscares? Sí, però no acabo d'entendre com funcionen. Mira, aquesta és la màscara de l'empatia. Què és l'empatia? Doncs l'empatia és que puc observar el teu dolor, el teu enuig, les teves pors i t'entenc. Em quedo al teu costat ajudant-te. Què necessites? Com et puc ajudar? Juguem amb la màscara de la cooperació.
deixa'm sola. Vull estar sola. Aquesta és la màscara de la crítica constructiva. T'ajudarà a rebre la informació, el missatge que necessites per entendre el que et passa. T'ajudarà a buscar solucions per millorar, per fer les coses i actuar, de manera que et sigui més satisfactori. T'ajudarà a aixecar-te a cada caiguda. Amor meu, és com si tu visquessis dins d'una cova. I en aquesta cova, els teus ulls veuen fantasmes i monstres que creus que són reals. I no ho són. Només són a la teva ment. I sempre hi seran. Jo entro a la teva cova i t'explico una mica sobre les teves capacitats extraordinàries que tens i com pots utilitzar-les. Es diuen sentits i els teus, petita meva, són 20 vegades més aguts. T'he mostrat el joc de les màscares. Aquestes màscares ens ajuden a relacionar-nos amb els altres, a saber gestionar i entendre les nostres emocions, les nostres habilitats. Ens ajuda a saber com ens hem de comportar en diferents situacions. I aquestes màscares ens les podem posar i treure quan vulguem. Mamà, ¿y la máscara del amor? Ai, amor. L'amor no té màscara. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, baixarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, baixarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser.
t'estic cantant la nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem